Moments, sabeu que el Foc hem enviat també una nota de premsa. Tenim unes 450 hectàrees afectades per aquest incendi, el mateix pràcticament ens ha crescut una miqueta, però ja van curar un poc en salut ahir l'àmbit d'afectació. Estem actuant amb 11 medis aeris, dos avions de càrrega d'Inflamà, un de Saragossa que ha vengut i un altre que tenim sempre aquí desplaçat. Tenim tres helicòpteres nostres, en venen dos més que a partir dels 3 de Saume estaran en funcionament. Tenim també tres avions d'aquells que carreguen en terra i un parell d'helicòpteres. La situació la tenim, no podem dir que estigui ni controlada, perquè sabeu que les fases d'un incendi són, primer de tot, donant-lo per estable, després controlat i després ja extingit. La veritat és que d'ahir, les imatges espectaculars, avui estem en molt més bona situació. Des que han començat a partir de pràcticament les 7 del matí els medis aèris, hem anat controlant la situació. Hi ha unes 130 i 140 persones en les seves tanquetes corresponents fent feina. Anem assegurant llocs que no ens pugui botar l'incendi i altres evitant també, si hi havia unes situacions de conflicte per qualsevol habitatge, també controlar-ho. Voldria dir, perquè la situació que es va donar ahir, al vespre, he sentit moltes informacions i convé clarificar tota una sèrie de coses. La primera, l'incendi, nosaltres tenim constància pràcticament en les 9, crec que passada les 9 i mitja, ja començàvem a desplaçar gent, i l'incendi també, com que era espectacular, el que se fa és recomanar a la Guàrdia Civil, també a la policia local, recomanar a la gent que en un moment donat prengui les precaucions i si fa falta que se desplaci. Hi ha molta segona residència de gent que a més viu aquí a dins l'entorn de Catapera, Hortà, i crec que es van analitzar unes 180 persones de diferents vivendes perquè prenguessin les precaucions necessàries. Hi ha un restaurant de Saduaia, que lògicament també els clients van partir davant la situació que hi havia, i després hi ha un agroturisme que no s'ha hagut de desallotjar. Realment, la gent que s'ha anat a la seva residència principal, és el que vos he dit, i després, a dins del que són l'agroturisme, hi va tot una tanca de bomberos que controlava la situació, se van moure d'una zona de l'agroturisme a una altra perquè estiguessin més segurs, però no hi ha hagut més problemes que això. També ho dic perquè ha estat un incendi que des d'un primer moment el van declarar de nivell 1 i per evitar comentaris, que ja segur que amb les noves tecnologies és molt bo de fer, enviar fotos i qualcun, sentar càtedres, a mi m'agradaria que posar seny i cordura a la situació en què ens trobem. La situació, com vos dic, la tenim més o menys bé, ben enfocada, si no hi ha res de nou, perquè durant el dia puguem donar ja bones notícies. I el tema de la gent que pugui tornar a casa seva també, el director de l'extinció d'incendis, en Miquel Cintos me comentava també que és una qüestió de pràcticament ja un parell d'hores que se produeix aquí perquè puguin anar a casa seva tots. Seguirem tenint, com ens va passar Andratx, punts calents, punts allà on encara hi ha flama, però també és vera que ara estan treballant i per nosaltres, per la nostra gent, ja vos ho comentarà en Miquel Cintos, director d'extinció d'incendis, que és una situació normal dins del que és aquest incendi. És un incendi que ha afectat a Càlits, s'han begut dins zones cremades, dins zones que ja s'havien cremat l'any passat també, i el Càlits ahir vespre va fer molta de dia i va ser espectacular. Ens va fer tota una franja estreta per al Llarguera, que també va fer que un moment donat de la matinada sol·licitar-se amb la prudència de la UME perquè hi ha bastant de quilòmetres haver de després trepitjar, refrescar i acabar extingint. Per tant, jo dir-vos que a nivell de xifres és una zona que ha estat molt afectada històricament sempre, els incendis. L'any 90 ja hi va haver 550 hectàrees cremades i cap de pell n'hi va haver 60. L'any 92 hi va haver un total de 1.960 hectàrees. L'any 94 n'hi va haver 660. L'any 99 n'hi va haver 910. L'any 2010 n'hi va haver 70, pràcticament que són 1.000 cremades. L'any 2011 sabeu que hi va haver l'incendi de Carrossa, que ja van ser només aquest incendi, 400 hectàrees, 72 més de la ciutat de Tartà i 93 d'aquests caps de fer. És a dir, és una zona
molt afectada i castigada pels incendis. El punt d'inici està Sant de Serís, que la torta, i el que és la causalitat, en aquell moment els nostres tècnics, juntament de Sort de Sacronà, l'estan mirant i l'estan analitzant. No, ho dic perquè fa molt mal dir en aquell moments quin ha estat realment el motiu, i mentre no tinguem informació clara, pues no de vos podem parlar. Això és un poquet la situació en aquell moment. Perquè s'humé perquè ha anat a Belém? Està fent feina aquí... Hi havia notícies, hi ha fotos que ha arribat a Belém. En vez de venir aquí, ha anat cap a Belém. Sumé està aquí fent feina, ja la veig tots, i s'està moguent dins el que és fora vila. Sumé s'ha mogut des de les 4 pràcticament de la matinada, 3 i mitja, vam pujar en els helicòpters, vam venir cap aquí, han anat a cercar els camions que tenen, les motobombes que tenen a ciutat, i han anat, han vengut cap a l'incendi i estan repartits fent feina. La previsión para las próximas horas es que se haya estabilizado en las últimas horas o... Bueno, nosotros tenemos unas buenas sensaciones en aquel momento, lo que pasa es que... fins que no tinguem, no direm blat, fins que no estigui dins el sac i ben fermat. Ara, les sensacions en aquells moments són bones, però veiem una bona estocada avui, si no ens canvien i no tenim cap desgràcia, que creiem que no. Hi ha hagut cases afectades, per favor, que ha arribat a falta de cases? Tornem a tenir, nosaltres en aquells moments, oficialment, no tenim cap casa que hagi estat afectada, cap lluna. També és algo que s'ha anat dient, és algo que, bueno, s'aboneixen cada aquells dies, si hi ha algun pot i cosa més, però en aquells moments, nosaltres no tenim constància oficial que hi ha hagut cap casa afectada. Quan no vol dir que no hi ha hagut alguna, però no, nosaltres no tenim constància. Que com investigament tot un lligam i tant gens.